Emilio, Adrián, buenas tardes. Pues mireu, l'any 76 la Comissió de Cultura de la Penya Fragatina se va ficar a pensar com fer un homenatge a les nostres jaies, incidint en, sobretot, les dones de Faldetes. Com que no hi havia un ral, vam demanar l'ajuda de l'Andrés Casas, que era l'alcalde de l'època, i ens va aconseguir 100.000 pessetes del Ministeri de Cultura de Madrid. En allò ja vam poder començar a treballar i dotzenes de xiques i xics de la penya Fragatina ja se van anar per tota Fraga repartint-se, buscant dones de Faldetes en els noms i en les motalles. Un canvi ho vam tindre, les vam invitar totes al Segoner, i allí, entre figues i nous, algun mostatxó, coc i misteleta, doncs vam passar el rato. Llavors, per la tarda, vam baixar al Cine Florida i allí es va fer un homenatge. Vistants en representació de 230 dones de Faldetes que vam trobar, doncs unes xiques i un home de balon se van passejar amb els trajes dels majos per allí, mistans, se li feia l'homenatge, actuai la penya Fragatina i el grup de teatre Génesis. Al final, se li va obsequiar a totes les dones de Faldetes, a totes les que estaven a casa i les que van vindre, en un cante de la ceràmica d'Arturo Margalló. Després, quan se va ajuntar els nous ajuntaments, les ames de casa, sobretot també importantíssim, l'hogar del jubilau, l'estàtua de la Fragatina que tenim al Segoner de la família Arellano i totíssima la gent que s'ha anat apuntant tots aquests anys, doncs es va aconseguir el que es pretenia, millorar la festa, millorar des de l'homenatge, però treure-ho tot al carrer, fer-ho guapíssim i sobretot, algo molt important, que dure més que un balcó de ferro. De l'evolució de la festa de la Faldeta n'hi hauria molt que parlar perquè és la festa cultural més important que tenim. Llavors, si no estigués feta, s'hauria de fer. Però va ser els joves, el 1977, que van veure la necessitat de fer aquest homenatge a les dones de Faldetes, i la van fer i la van fer bé. Llavors la festa va xocar i va continuar. Això ja està explicat. Llavors ja busquem la continuació. Se va fer uns quants anys, fins que el 1982 l'Ajuntament monta conjunt la Festa de la Faldeta en el dia de Sant Jorge i en el dia d'Aragó institucional. Tota la gent, o molta gent, se va vestir, va ser un dia de molt color, i a més s'inaugura el monument a la Fragatina. El principal monument que tenim a Fraga se dedica a la dona i a la feia més dura, que era anar a buscar aigua al riu. Bé, doncs va quedar una festa guapíssima i la gent s'hi va tirar damunt i ja es va quedar institucionalitzada com a festa important per a Fraga. Se va acompanyar en estampes, se va anar fent altres coses que acompanyaven. El 1998 se munta una boda al Segoner. I allò també va ser un altre punt importantíssim, perquè es va veure el majo que podia quedar a la festa en aquella boda de celebració. Els trajes, els pentinats, el colorido, tot molt bé. Però no va ser així. Se va abandonar, se va continuar en estampes. El 2009, Amics de Fraga, l'associació, proposa un projecte detalladíssim a l'Ajuntament de com desenvolupar la boda Fragatina per escenaris durant tot un matí. Ho accepta l'Ajuntament i el 2010 ja es fa. Se fa el 2010, la festa és enorme de colorido, jotes, la gent vestida, va agradar molt el tema de la boda, total, que ja es dona com a acceptar. I ja es va començar des del 2010 sense parar fins ara. Han fet 10 anys, 10 aniversari de bodes fragatines per a la festa de la Faldeta. I ha anat creixent, la gent s'ha anat involucrant, la gent valora moltíssim les robes, se n'ha comprat moltes, robes i vestits, homes i dones, xiquets i bebès, i han celebrat els 2.000 anys. Com que la festa que és tan important, s'ha anat enriquint en un programa més gran. S'ha ficat conferències, s'ha ficat la ronda per les nits, els nòvios, i al final ha anat quedant una festa molt important. Com que la cosa ha anat tan bé i ha estat molt majestare, doncs ens van declarar Festa d'Interès Turístic Nacional, el qual és una acceptació i consideració exterior molt important. Ens visiten molts turistes, veïns i no veïns, de lluny i de prop. I, per tant, la festa està molt ben assentada i organitzada. Futuro de la Festa de la Faldeta? Doncs, home, és importantíssim i fa falta molta gent i idees.
però se'n pot trobar, que no diguem que ja estem ofegats d'idees, que seria mal. Llavors, se poden trobar moltes idees, fan falta, de més, i s'ha de dedicar un paquet de gent perquè la festa vagi a més. Això ho han fet altres pobles i funcioni. Llavors, es prefereixo llegir perquè jo tinc apuntat unes possibles idees que suggerisco i ja anireu fent. Una idea important per nosaltres, pels amics de Fraga, seria potenciar el paper de les dones de faldetes, les jaies. Les dones de faldetes, que és realment el que recordem i el que valorem, haurien d'estar vives, molt vives, a dins de la festa, donant-los més activitat, creant activitats de dinamisme d'elles, petites actuacions, corros de dones, que el turista que vingui de fora vegi dones de faldetes en viu, en calent. ¿Vale? Això podria ser molt, se pot trobar moltes idees perquè elles facin actuacions i coses. Que seguisquen formant part les dones de la festa de la faldeta, que és la festa d'elles, no la nostra, sinó la festa d'elles. ¿Vale? Per tant, és important. Altres coses per donar riquesa a la festa des del punt de vista turístic, enumero. Exposicions de roba i materials d'indumentària que no poden eixir al carrer, altres coses que tenim per les calaixeres. Materials tradicionals antigus, que s'ha fet alguna exposició per Fraga. Desfile d'altres indumentàries aragoneses, no la nostra, que la nostra està al carrer, però n'hi ha altres que poden venir a ensenyar-nos altres trajes. Concurs de fotos en un tema únic, la faldeta. Estampes més relacionades amb la boda, que les estampes que es facin tinguin que veure en coses de la família, de la boda i de més. Portar invitats il·lustres i vestits de fragatins, com ja es va fer el 2014, en què Amics de Fraga va aconseguir l'assistència i participació a la festa de la faldeta de la presidenta del govern d'Aragó, doña Fernanda Rudi, que va ser imponent. ¿Vale? La van vestir de fragatina i va quedar preciosa. I bueno, d'estir, pues, s'ha d'anar tirant de llista, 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 per aconseguir-ho.